tots. Bon dia, no sabem. Bon dia. Massa grans, que si són massa grans. Celebrar el primer centenari que fem en aquesta casa i que Doña Carme mos ha donat aquest gut i nosaltres la volem acompanyar en aquest dia i en aquesta festa. Disposem-nos ara i tot a participar-hi ben activament. Que la gràcia, la pau i l'amor de Déu siguin en tots vosaltres. Enhorabona. Li agrada? Això és davant de l'Ajuntament. L'Ajuntament? Això és l'Ajuntament. Sí. L'alcaldessa de la Capella. L'alcalde, el senyor alcalde. El senyor alcalde. Passa molt de meu. El mestre. El mestre. El mestre. El poble no. El poble no. Era Sant Paula. Te'n recordes? Sí. Te'n recordo. Quan va entrar? Te'n recordes? No. ¡Venga, Fernando! ¡Venga!
directe en el que sortiran molts nins del nostre poble i molts papàs connectaran la televisió, esperant que el seu nin surti per antena. Això no serà possible. Felicitats als papàs que veuran els seus nins i en els papàs que no els veuran que no es preocupin, perquè pensem fer molts de reportatges i a lo llarg de l'any aniran veient com tots els seus nins surten per la televisió. Vinga, va. Que no? Tu dius Andrea. I la teva senyoreta? Com se diu la teva senyoreta? Antònia Maria, Molt bé. T'ha explicat, Antònia Maria, què veníem a fer aquí? a plantar arbres. A plantar arbres perquè creixin i faiguin bonic. Molt bé, estem molt contents. Vols tornar a les files amb les teves amiguetes? Apa, faràs bonda? Molt bé. Gràcies, Andrea. Petit verd, tem la casa al camp, com un do de Déu. Ombra tots ho fas, a les teves branques fan nius els ocells, dormen i dormen, en sals i vol